si veus una fada, estaràs de sort. Amb la seva màgia omplirà el teu cor. La fada aigua viva amb l'estiu arribat. La sirena es crida, viu a prop del mar. Si veus una fada, estaràs de sort. Amb la seva màgia omplirà el teu cor. Ahir celebràvem la revetlla de Sant Joan. Quan m'he llevat, l'avi era al menjador, mirant el mar des de la finestra. Bufava vent de llevant. Aquest llevant ens portarà pluja, Tura. El mar està enfurismat. No sé com s'ho fa, però sempre l'encerta. Uns minuts més tard plovia a bots i barrals. Cap al migdia ha parat de ploure. Hem anat a fer un tomb pel mar després de dinar. L'embarcació de l'avi fa olor de sal i d'aventures. L'aigua estava en calma, però l'avi no ha volgut endinsar-se gaire després de la llevantada. Avi, mira! Tura, és una balena grisa. Ai, que se'ns menjarà! Tinc por, avi! No, home, no. Les balenes no mengen persones. Pobreta, deu ser una cria. Està espantada i ha trobat un racó per amagar-se, però ara no sap sortir. Ho saps tot de les balenes? Sempre he viscut al mar, jo. Les balenes en aquesta època se'n van cap al mar de Ligúria, a Itàlia. Amb la tempesta s'ha desorientat. L'hem d'ajudar. Hem deixat la barca ancorada a la cala i hem pujat pel camí de ronda. Avi, on anem? A buscar l'aigua viva. L'aigua viva? Qui és? La fada, aigua viva, és amiga meva. S'ocupa de les coses de la mar i dels seus habitants. Arribats al penya-segat hem vist un pintor i ens hem parat a descansar. El meu avi ha començat a xiular. Mira, Tura, ja ve, la veus? No. Ja has de creure. Tanca els ulls. Respira fons. Concentra't. I aleshores, mira. L'he vist! Era un ésser petit, gairebé transparent, com l'aigua. Ha saludat el meu avi, com si fossin vells amics. I ell li ha explicat tot allò de la balena. Hem tornat a buscar la balena. La fada l'ha tranquil·litzat. Després li ha dit a l'avi que més tard ens trobaríem tots tres a la platja. Hem anat fins a alta mar. Ens hem aturat quan ja érem mar endins i l'aigua viva ha fet sortir tres estels lluents de la seva vareta. En un tres i no res han vingut dues sirenes. Amb els seus cants han fet sortir la balena del seu amagatall. La portaran a mar obert. Aleshores hem tornat cap a casa. L'aigua viva s'ha quedat a dormir amb nosaltres. Li he preparat un llit amb la meva gorra vermella. Demà l'acompanyarem a casa seva pel camí de ronda i potser veurem aquell pintor fent un quadre de molts colors. Si veus una fada, estaràs de sort. Amb la seva màgia omplirà el teu cor. La fada aigua viva amb l'estiu arribat. La sirena es crida, viu a prop del mar. Si veus una fada, estaràs de sort. Amb la seva màgia omplirà el teu cor.